molt fred. Avui mira les fotografies de l'exposició A Nation in Retreat, la retirada vista per les agències fotogràfiques internacionals, buscant si es troba en alguna. Ell va fugir de Figueres quan va ser bombardejada, però un cop aquí, a la Jonquera, el van advertir del perill de continuar. Cada cop que trobàvem gent que coneixien, ui, no aneu pas a França. No, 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 sí, viu cal anar. No, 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 no aneu pas a França. Perquè es posen dintre camp de concentració, els separaran amb la mena. Voilà. Hi havia gent que ho coneixia, ja, això. I van decidir, bueno, doncs, coneixem gent propietaris de Llers, i anem a Llers, voilà. Va recular i no va ser fins al 45 que va marxar i ja s'hi va quedar. És el testimoni d'un dels milers d'exiliats de la retirada. Aquesta exposició, tot i que segueix la cronologia dels fets, fa un pas més enllà i explica la revolució fotogràfica de les agències internacionals que, a partir de la retirada, fan un canvi en el tractament dels conflictes armats. Però, sobretot, en aquell moment és com s'agafa un ciutadà que esdevé un exiliat i d'exiliat esdevé un refugiat i com es despolititza aquesta figura per recordar l'humà que està tancat en un camp de concentració. Una exposició que vol ser un homenatge en els 80 anys de la retirada. Sion Birrun, TV3, La Jonquera.